per fer aquest entrenament que a mi em sembla que és dels entrenaments, bueno, ja valorareu vosaltres, és l'entrenament més llarg, val? Per tant, el farem avui, el proper dia, i segur que algun dia més farem més coses de creativitat. Perquè em sembla que una de les eines clau per poder tirar endavant el nostre projecte és, sobretot, la capacitat de tenir idees. Llavors, com enfocarem tot aquest tema de la creativitat? Necessito primer explicar-vos i, a més, que anem donant toms sobre què és això de la creativitat i després posar-la en pràctica. Però sí que necessito aquesta prèvia d'intentar veure què és això de la creativitat, per què ens serveix i com ho podem aplicar en el nostre projecte. Llavors, com tots els entrenaments que hem anat veient, si només ho feu avui i el proper dia i no us hi torneu a posar, doncs, bueno, estarà bé, ens ho passarem bé, perquè a més és un entrenament que ve de gust i que el disfrutem, però ja està. Si a partir d'avui la cosa aquesta us engresca, si trobeu agradable la idea de buscar idees, si li trobeu gustet amb això de fer en el cap i de trobar coses que siguin suggerents pel vostre projecte i aneu fent coses que avui veurem, doncs de seguida notareu que la vostra capacitat d'imaginar possibilitats noves s'enriqueix moltíssim i apareixeran idees noves, segur. Llavors, una altra cosa que és interessant del procés de la creativitat és el fet que tenim la sort que som moltes i per tant serem molta gent a pensar i això és una cosa que ens ajudarà a tenir més idees. Què us demano durant els 2 dies i mig que ens durarà el procés creatiu? Primera, que ho disfruteu, que us ho passeu bé, o sigui, que us deixeu anar. No hi ha idees bones i dolentes, no n'hi ha, ja veurem. El que ens importa és tenir idees, donar aquest pas, de tenir idees. Després ja veurem si valen o no valen, si em serveixen o no em serveixen. Us demano que us dongueu permís per pensar durant aquests 2 dies i pensar d'una manera desinhibida. I una altra cosa que us demano, 2 coses més que us demano, una és que anoteu qualsevol petita idea que us vingui al cap, que diguis, ai, això no sé per què em servirà, però aquesta idea m'agrada. Saps aquelles espurnetes que s'encenen? A vegades us l'apunteu, perquè qui sap. I la tercera cosa que us demano és, encara que no ens coneguem del tot molt bé, sí que ja anem tenint idea dels projectes que cadascuna de nosaltres té. Si durant el procés s'us acut una idea que no és per vosaltres, però que li pot servir a alguna de les vostres companyes, us demano que l'escriviu en un pòst-it i li regaleu. Però així, et regalo una idea. Llavors, la que rep el regal, a veure, quan et fan un regal, que no el tornes? Que no dius, no m'agrada el torn, que no ho fem això? Doncs el mateix. Dius gràcies i si no t'agrada la idea, és igual, te la guardes. La idea és aquesta, perquè de vegades ens costa imaginar idees pel nostre propi projecte, però en canvi ens resulta més fàcil imaginar una idea per tu, perquè com que jo només jugo els quartos, no, són els teus. Doncs, no, faig broma, però no, és a dir, de vegades ens costa menys generar idees per un altre que pel nostre propi projecte. Per tant, si us acut una idea i dius, veus, això estaria bé per... doncs li regaleu una idea. Sí? Us sembla bé? Va. Llavors, necessito fer-vos una pregunta. Quantes de vosaltres us sentiu persones creatives? Clar, és que aquests cursos té aquest goig, que ja n'hi ha moltes. Normalment quan fas una pregunta com aquesta, amb un grup de... aquí som 16 persones, quan fas una pregunta com aquesta, aixequen la mà una i mitja. La mitja és la que sí, però no molt. Llavors, normalment això va així. Vull dir que hi ha molt poca gent que se senti creativa, no? Amb un grup de persones emprenedores, normalment això puntua més alt. Llavors, quin és el meu objectiu? Que quan a l'últim dia jo us pregunti quantes de vosaltres us sentiu persones creatives, totes aixequeu la mà. Perquè totes hàgiu adquirit algunes coses per poder ser més creatives. Doncs ja veureu, anirem descobrint lo de la creativitat a mesura que en parlem, a mesura que l'anem posant en pràctica, però sí que m'agradaria veure algunes cosetes. Llavors, endavant amb les llibretes. Les heu treballat una mica? Sí? Estan estupendes i després me les miraré, no ho puc evitar, Molt bé.
Per què he posat una tortuga? Per què he posat aquí una tortuga? Sabeu que les tortugues són dels animals, diuen, que fa més anys que estan a la Terra. Diuen que com 200.000 milions d'anys. 200 milions d'anys, perdó, 200 milions d'anys. Quina diferència, o sigui, com és que un animaló com una tortuga ha estat capaç de sobreviure tants anys i ha canviat tan poc, no? Fixeu-vos, els homes fa 25 milions d'anys que estem sobre la capa de la Terra i l'evolució ha estat realment diferent. Què és el que ho ha fet diferent? Què ens fa diferents d'una tortuga? Què és el que realment fa diferent aquesta evolució? El fet que nosaltres, en relativament pocs anys, l'espècie humana hagi evolucionat tant i la tortugueta, bueno, ja està, no? Ha anat fent, que ha resistit molt, però per què no ha evolucionat tant? On està la diferència? El raonament. En el raonament? I on està el raonament? En el cervell. La diferència, efectivament, és el cervell. Mireu, el nostre cervell físicament ha evolucionat. Físicament, ja no només parlo de la capacitat de raonar, sinó que en aquesta capacitat de raonar, a més, el cervell físicament s'ha transformat, s'ha fet més gran. El cervell de la tortuga no. El cervell de la tortuga no. Llavors, dius, bueno, clar, això ha passat al llarg de 25 milions d'anys. Doncs, bueno, ja està bé que el cervell hagi evolucionat, de com eren els primers cervells, com són els cervells d'avui, físicament han evolucionat. Dius, bueno, ha passat 25 milions d'anys. Però la cosa sorprenent, la cosa que ens està donant moltíssimes pistes avui sobre aquest superordinador que tenim tots aquí dalt, perquè totes tenim aquí dalt una màquina potent com cap altra de pensar, doncs totes les noves investigacions que es van fent sobre aquest cervell ens donen una gran esperança en la quantitat de coses que podem arribar a fer que encara no hem descobert. Llavors, mireu, la neurociència, que és una ciència que estudia això, com va evolucionant el cervell, cada vegada va descobrint més coses sobre el funcionament del cervell humà, que fins fa poc era molt desconegut, no? Llavors, un d'aquests descobriments és com, a mesura que anem aprenent, el nostre cervell físicament es transforma. S'ha fet proves diverses, però una que em sembla curiosa és que es van fer unes proves amb els taxistes anglesos. Sembla que conduir per Londres és especialment complicat per l'entallat de carrers, sembla que és especialment complicat. Doncs van veure com estava configurat el cervell d'un taxista anglès i van veure que tenien una part del seu cervell molt més desenvolupada que qualsevol persona que no es dediqui a aquesta professió. És a dir, que l'aprenentatge transforma físicament el nostre cervell. Què vol dir això? Que més aprenem, és com un muscle, no? Jo vull fer créixer el bíceps, faig bíceps i el bíceps creix. Vaig a córrer, creix el quadríceps, no? Doncs més penso, més aprenc, més idees tinc, el meu cervell es transforma. Per tant, el que sabem avui, la creativitat que tenim avui, no té per què ser la creativitat que tingueu d'aquí un any. No té per què ser. És a dir, més la treballeu, més us hi poseu, més idees, més originals, més boniques les podeu tenir. S'entén, oi? Per tant, aquesta capacitat de transformació del cervell, això és una cosa que s'ha descobert relativament fa poc. I és una visió molt esperançadora de tot el que és el factor educatiu, no? És a dir, podem aprendre i, per tant, podem tenir millors idees. Un dels cervells més creatius de la història, diuen, Albert Einstein, l'inventor de la teoria de la relativitat i de tantes coses, no? Què tenen en comú el cervell d'Einstein, de Mozart, un nen prodigi que als 3 anys ja va començar a tocar els instruments i que demostrava un gran talent, no?
i que al llarg dels anys aquest talent es va anar desenvolupant i ha deixat obres mestres diverses, però entre elles, per exemple, la flauta màgica, no? En què s'assembla el cervell de l'Einstein amb el del Mozart o amb el del Shakespeare. El Shakespeare es coneix molt menys de la seva història, no? Però què deuen tenir en comú aquests cervells i el nostre? Ara aquí imagineu-vos la nostra foto, cadascú la seva. Us imagineu? Són molt diferents els seus cervells del nostre? Va, no us talleu, no està a la càmera. Què us sembla? Què diríeu? Aspecte físic, vols dir? Sí, o sigui, tenen característiques molt diferents aquesta gent del que podríem tenir nosaltres? La seva manera de pensar? No. No? No? Tu creus que sí? Jo també penso que sí. Jo crec que no. Tu creus que molt, a més, no una mica, molt. Per què? Són genis. Són genis. Són genis, absolutament. No sé, jo crec que estic molt lluny. Van néixer genis. Absolutament, segur. Sí. Ells, jo crec que no ho han après, Jo crec que fins i tot al col·le no els anava gaire bé. Ells ja ho portaven dintre. Messi, que és un altre geni, no? D'un altre sector, diguéssim, no ho ha après, ha nascut així. Jo crec que sí. Bueno, és una opinió, vull dir, anava a dir no està demostrat. Tot apunta a que quan tu veus els condicionants de cadascun d'aquests personatges, no? El perquè és veritat que tothom neix amb un talent natural, amb una facilitat per algunes coses, no? I llavors és que ja ho veiem amb nens petits, no? Que hi ha nens que són talentosos per 1000 coses, no? El Messi mateix, amb una pilota de ben petitó, segur que ja feia virgueries, no? Però si després l'entorn no acompanya en això, és molt difícil que arribin a sortir aquests talents, no? Per exemple, el cas de Mozart, clar, la mare, el pare, tots molt posats en el sector musical, professors de música, i des de petit aquest nano, des que era al ventre de la mare, va anar escoltant música, i tot el seu entorn era un entorn musical, no? Llavors, una tendència natural, un talent natural que tenia, estimulat per un entorn que tant l'alentava, doncs, evidentment, poden sortir personatges així, no? Però jo us preguntava, són diferents els seus cervells? Doncs no, sembla que no són diferents, o sigui que tots nosaltres podem arribar a tenir una habilitat creativa, no dic el talent en aquesta matèria, no dic que tots puguem arribar a ser Mozart, en absolut, o que tots puguem arribar a ser Messi, o que tots puguem arribar a ser Shakespeare, evidentment que no, però tots podem arribar a tenir idees creatives, moltes més de les que imaginem, perquè físicament, en absència de malaltia, els nostres cervells estan preparats per tenir idees novedoses, talentoses, bones. El que cal és posar-s'hi i, a més, treballar molt sobre allò amb el que tu et vols dedicar, vols aprendre, com aquesta gent que darrere del talent hi ha hores i hores i hores i hores de preparació, d'esforç, d'aprenentatge. Molt bé, aquesta és una mica la idea, no? Al final, el que sí que es veu és que al nostre cervell hi ha coses que l'activen, hi ha el que en diem models d'activació, hi ha coses que activen el nostre cervell i que fan que tinguem més capacitat de generar idees, no? Llavors, tot aquest conjunt de coses que activen el nostre cervell i que veurem durant aquests dies són coses que tots podem arribar a activar i a fer. Per tant, el que intentarem és activar el nostre cervell, va d'això, perquè potencialment, tots els cervellets que ara estem aquí, són cervells potencialment creatius. Sí? Molt bé. Anem a intentar veure això que proposa la transparència. Penseu, des que us heu llevat avui, en un parell de coses que dius, home, en principi quan ens llevem, i a més quan anem una mica dormits, més aviat tibem de la rutina. Dius, això no sé ni què he fet. O sigui, segur que ara quan es faig la pregunta dius, jo què sé què he fet, m'he llevat, he esmorzat, m'he dutxat, heu endreçat una mica i soc aquí, jo què sé. Doncs ara us demano que prenguem consciència i que penseu en una o dues coses que hagin demanat d'algun pensament no rutinari, sinó creatiu aquest matí des que us heu llevat fins ara. Alguna cosa que dius, normalment és
això no ha sortit com jo esperava, he hagut de fer algun canvi, no? He hagut de... alguna cosa que hagi passat aquest dematí i que hagi demanat de vosaltres un pensament creatiu. Vestir-se, per exemple, no? És a dir, aplicar el com combines els colors, els complements, això que ens agrada tant. Aquesta època tan fantàstica. En aquesta època, que no saps si farà calor, si plou, si no... Una activitat creativa, sí senyora. Tu has fet anar la teva capacitat creativa per vestir-te. Més coses amb les que hàgiu hagut de tenir un pensament creatiu. Jo he hagut d'adaptar l'escriptori, he comprat a la nena l'escriptori nou i el que tenia en l'altre no em servia, llavors he hagut de pensar ara com recol·loco les coses. Recol·locar les coses per a un escriptori nou. Més pensaments creatius que heu tingut aquest matí. Avui la meva filla s'ha creuat que no volia ficar la roba que tenia preparada i he tingut De buscar mil estratègies, de que allò era el que vull tocar. mil estratègies per convèncer la filla perquè s'ha posat tonta. Més pensaments creatius que heu tingut avui. Algú ha fet el dinar? Algú ha deixat el dinar fet? Això era ahir. Aquest dematí, has fet el dinar. Corrent. I ja ho tenies tot a punt? No. Ho has decidit? I com ho has decidit? Pues tot molt ràpid, bueno, ho estava pensant, no? Que era un pensament molt creatiu, digo, bueno, has de fer l'esmorzar mentre faig l'oasa, vull dir, o sigui, ha anat molt ràpid, llavors sense planificar, llavors... Has obert la nevera, dius que hi ha aquí, no? I una mica d'aquí, una mica d'allà, i t'has sortit un dinar. I deu estar bo i tot. No? Bueno, a veure, ja més o menys ho tenia pensat, però avui, mira, ens hem aixecat més tard i llavors he tingut... Has hagut de refer el que havies previst. Pensament creatiu. Més pensament creatiu que hàgim tingut avui. Vinga, Anna. Jo vaig... Al meu fill no li agrada gaire esmorzar i llavors sempre intento improvisar una mica amb la sorpresa i hem vist que ahir no es va acabar la poma que li havia preparat i hem pensat, doncs farem un liquat. Amb què quedarà bé la poma? Potser amb pastanaga i hem pensat com podia quedar bé el liquat amb la poma. Fixeu-vos totes les coses que passen pel nostre cap des de que dius no es va acabar la poma, com podem aprofitar la poma que quedi bé, la pastanaga... Tot això és fer anar el nostre pensament creatiu. Més coses diferents fem cada dia, més forcem aquesta manera de pensar diferent, més treballem la nostra creativitat. Ho veieu, per on vaig? O sigui que moltes vegades hem pensat que la creativitat té a veure amb saber dibuixar, amb saber inventar, amb saber ser bons dissenys, amb saber tocar la guitarra, amb saber ser bona música. O sigui, hem associat la creativitat a determinades activitats sempre molt vinculades a l'art o a la invenció. Però en realitat, cada dia i cada moment estem posant en pràctica el nostre pensament creatiu, però en som poc conscients. Per tant, el que mirarem de fer durant avui i els propers dies és agafar consciència de què fa el nostre caparró o quines coses ens fan difícils ser persones més creatives. Molt bé. Per tant, el que mirarem és de veure com aquestes idees que les busquem acabades, boniques, quines coses han de passar perquè de tot això inconexa i aquesta manera de treballar que té el nostre cervell, que no en som ni conscients de que estem construint idees, què podem fer per agafar consciència de que tot això pot donar lloc a idees brillants, a idees interessants, a idees fantàstiques pel nostre negoci. Això és el que mirarem de fer. Llavors, què veurem? Doncs mireu, aquestes són les 8 parts que veurem aquest matí, aprendrem algunes coses, ens mirarem nosaltres com a creatives, el grup com a creatiu, parlarem de l'entorn, de què és un entorn creatiu, per què és necessari la creativitat per ser persones emprenedores, quines eines i quins mètodes podem fer servir per activar totes aquestes parts del nostre cervell
perquè realment sàpiga treballar més en creativitat, veurem el concepte d'entrenament, com l'hem vist cada dia, no? És a dir, què podem entrenar, i per últim, entendre que amb confiança, que amb optimisme, que amb il·lusió i amb aquest creure'ns que de veritat podem ser gent creativa, podem aconseguir idees estupendes. Vale?